I llavors això és una finestra que el que ens dona és que quan nosaltres en el nostre currículum vitae posem tinc un blog que es diu joancoll.net, la gent entri en allà i en allà podem explicar tot allò que ens han dit que no podem explicar amb un currículum. El Club de Feina Poble Nou és una associació sense afany de lucre de voluntaris que estan intentant, sobretot, fer xarxa i poder tenir doncs això, no? Una mica de suport entre nosaltres per poder aconseguir feina, perquè el 80% de la gent que aconsegueix feina actualment és a través d'una xarxa de contactes. No, el que tens que fer és buscar tots els grups que siguin de búsqueda de feina. Contra esta asociación que bueno, trabaja para que la gente del barrio tenga un trabajo en el barrio. Y bueno, no quise desaprovecharlo y decidí apuntarme a ver si tenía suerte y encontraba alguna oferta. Avui en dia és el que expliquem en els cursos, no? Un 80% de les ofertes de feina estan ocultes, és a dir, no es publiquen, no surten a cap pàgina d'ofertes, sinó que van a través de la xarxa, dels contactes, ja siguin personals, que és l'ideal, o siguin contactes fets a través de xarxa, de les xarxes socials. Hi ha dos dies d'atenció al públic, que és dimarts al matí i dijous a la tarda, i aquí fem doncs, diferents activitats, des de formació molt concreta, a una mica parlar de la seva orientació, sobretot del seu currículum. Ara comencem a contactar amb les empreses, estem buscant vivers d'empreses que ara comencen, aquí també tenim el 22@, estem parlant amb l'Ajuntament, amb associacions de comerciants, des d'aquí és començar aquesta xarxa i que realment funcioni des d'aquí.